Bé, doncs, un dels reptes de l'educació del futur és vetllar per la formació dels futurs mestres. Entenent que l'educació del futur té com a base l'excel·lència i l'equitat. Però les dues característiques haurien de poder-se treballar al mateix temps, alhora. I aquesta situació no és fàcil, no és fàcil. Tenim probablement una educació que està molt centrada en les lleis, en les normatives i en les agències de qualitat externes. I necessitem una educació que estigui molt més centrada en la persona i en com es desenvolupa aquesta persona al llarg de tota la seva vida. Això vol dir que cal anar als fonaments de l'educació i entendre que educar és ajudar a una persona en tot el seu procés de transformació personal. I aquí ens estem referint a totes les dimensions de la persona, no només les cognitives, no només les motrius, no només les socials, les emocionals, sinó també les espirituals. I entendre que l'educació és un procés de transformació, no d'informació, sinó de transformació personal, és una qüestió fonamental. I és fonamental per les escoles, perquè això vol dir que els mestres han de poder respectar els processos individuals i els projectes vitals de cadascun dels infants. I aquí no hi ha fórmules concretes, no hi ha solucions prèvies, sinó que tot és un estar en situació. I aquest fet d'estar en situació i de poder donar resposta a aquesta situació, sense saber com acabarà, demana per part del mestre ser una persona molt treballada a nivell interior. Ser una persona molt treballada a nivell interior vol dir no només saber donar resposta a qüestions d'àmbit didàctic, ser un bon mestre de matemàtiques, un bon mestre de llengua, de coneixement del medi social, natural, sinó poder fer front a les situacions de la teva vida professional i que és una vida que està al servei dels altres. Si és una vida que està al servei dels altres, vol dir que has de ser capaç de poder acollir la vida de l'altre per poder-lo ajudar a desplegar-la, tenint en compte que qui haurà de desplegar la vida és l'altre. I tu tan sols podràs donar oportunitats perquè es pugui desplegar. La societat en la que estem, d'entrada, té tots aquests paràmetres com a ideal, però l'escola encara està lluny de poder garantir aquest suport al projecte vital de cadascú. En bona part perquè és una escola que encara classifica i estem probablement molt pendents, que no dic que no haguem d'estar pendents, però estem probablement excessivament pendents de resultats externs, de competències que avaluen determinats àmbits de desenvolupament de la persona, però no tots. Això vol dir que estem donant preferència a uns determinats aspectes i estem deixant de banda d'altres aspectes que no estan avaluats per les agències de qualitat mundials. Sí? Això té una repercussió sobre l'escola molt important, perquè és una escola que finalment sovint acaba donant prioritat en funció d'allò pel qual serà avaluada. I aquí tenim un repte molt important. I aquest repte, sota el meu punt de mira, és anar a les fonts i anar a veure, a distingir què és realment el que és essencial en educació. I el que és essencial probablement no sigui, allò pel qual nosaltres estem centrant
de manera excessiva la nostra atenció. Hem de saber distingir, com a mestres i com a formadors de mestres, sí? Que la nostra atenció central ha de ser la persona i no els mitjans. Sí? Els mitjans són passatgers i la persona roman al llarg de tota la vida. I ni els mestres ni els formadors de mestres no podem dir què necessita aquell infant o de quina manera ha de ser aquella persona. L'únic que podem fer és donar oportunitats, crear contextos que garanteixin que aquella persona pot arribar a desplegar al màxim tots els seus potencials. Aquest és el gran repte, tenint en compte aquests dos aspectes. D'una banda, l'equitat, i d'altra banda, l'excel·lència.